La cultura és de tots, la fem entre tots i hem de poder participar-hi tots. Para las instituciones culturales públicas, jornadas como estas ponen de manifiesto la necesidad de que sepamos acometer y estemos preparados para acometer lo que yo llamaría una segunda transición en la cultura en España. It's only when we have a cultural democracy where everyone has the same capacity and opportunity to take part in cultural life that we will have a chance of attaining a true political democracy. Institucions culturals, creació comunitària, obre un camp vastíssim, però que en el fons té a veure amb la idea de, em sembla a mi, la possibilitat d'una nova revolució cultural. Un dels problemes que tenim amb les arts actualment és que hi ha tota una franja de públic que no arriba en el que s'està oferint actualment i de la manera que s'està oferint. I hem de fer estratègies per diversificar el públic i per arribar. Hem de tenir més, per tant, més rendibilitat i més impacte social. La creació comunitària, el treballar, reconeixent la pròpia credibilitat que tenen les comunitats i buscant metodologies d'encontre entre l'artista i aquestes comunitats, aquest és segurament un dels camins importants. A Anglaterra ja fa temps que ho té això desenvolupat. Per això, el fet de convidar, diguéssim, a través del British Council aquestes institucions. The British Council is involved in this project because we are a cultural relations organisation. We bring people together from different countries, and in this particular case, the UK has developed over the years much experience in what is the arts and communities. The bringing together of institutions, both from the UK, Catalonia and Spain, will hopefully enable projects to happen, will hopefully bring a future together, both relationships, both in production, in community projects, and so this is hopefully just a starting point. Because we believe that as the National Theatre we should be reaching as wide an audience as possible, that we belong to the nation, we serve the nation, we want to involve them in our work. What taking part in theatre can give to people, I think, is extraordinary. It's fundamentally human, it's about storytelling, it's something that we can all share. As a group, it can develop your skills in communication, in teamwork, it can develop your confidence. If you have the opportunity and the permission to take part in a musical experience, then this quickly transfers into a sense of personal empowerment. By being part of a musical experience, you have the opportunity to connect with other people, to create things together, to communicate and to perform together. Dance. It's probably one of the most interesting arts in terms of impact you can have on people when you do participative and educational projects, because you right away go to the body, and going to the body is going to the identity and going to your own story and then your culture you belong to. And one of the essence of developing participative project or educational project is making people feeling first comfortable, just opening themselves, starting to feel their body, and then starting to be creative. Aquestes jornades haurien d'acabar servint per acostar posicions, perquè els grans equipaments tinguin la sensació que produeixen per molts més dels que habitualment els van a veure i que les seves produccions no només han de ser fetes necessàriament amb i per els iniciats, diguem-ne, en les arts, sinó que tenen també un deure de comunicació amb tots els ciutadans que ja ens expressem artísticament en moltes formes de la cultura que no són les de l'alta cultura i que hem d'establir un pont perquè uns i altres trobin moments de participar junts, de fer junts, de comunicar-se.
Participar en aquestes jornades és un ajut a la innovació. Cadascú tenim la seva manera de fer, que ens l'anem fent any en any, en la qual creiem profundament perquè la treballem molt, i llavors que de tant en tant t'arribin aires nous d'altres maneres de fer les coses, d'altres objectius a plantejar-te, altres públics als quals arribar, és una manera de fer-nos evolucionar. Jo crec que en aquests moments la nostra societat estem tendint cap a aquesta manera de treballar i les jornades aquestes ens ajuden a tots a reflexionar-hi conjuntament. I think it's great to have an international dimension when discussing important questions such as the one we've got today, which is the arts and the community involvement. It's great for all of us to hear from each other and learn from each other what we're doing, but it's also good. You know, I've had to think to come here about what I'm doing myself in my own work in London, and I've got to express it in a very particular way. And that's great to have to do that. Develops your own thinking, actually. So I find it hugely valuable. Aquests projectes posen al centre de la seva preocupació la ciutadania, però sobretot l'artista. L'artista, aquell que no ha d'estar tan allunyat de la ciutadania. When the issues are so critical to what happens for our communities and in society today, that the role that arts and creativity has is tremendous. El que estem intentant fer és transmetre a la gent la idea que la cultura és un instrument d'alliberament. La cultura i l'art tenen una virtut alliberadora. I aquesta democratització de l'accés al sublim, aquesta democratització de l'accés a aquest poderós instrument d'alliberament que és la cultura, és una mica el repte que tenim davant.